Què tal? Bon dia i bona hora, amigues i amics. Benvinguts un dia més amb aquesta recepta, una recepta avui especial. Mireu, avui és 1 de maig i normalment a l'1 de maig què passa, Vandellós? Doncs que la gent surt al carrer i fa, com si diguéssim, una paella social, una paella on tothom es troba, fa com una mena de concurs i que d'alguna manera nosaltres, des de fa uns anys també, col·laborem amb aquesta festa, doncs, elaborant un arròs o una paella de peix, doncs, per la gent que en vulgui, vale? De tot això se n'organitza el Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs, que és en qui avui dediquem aquesta paella, i esperem que tota la gent, tots els seguidors nostres de Facebook i tota la gent que ens esteu seguint, en fi, amb els ingredients preparats, vale, puguem fer una paella de categoria per avui per dinar. Vinga, comencem! Mireu, aquí damunt de la taula tenim els ingredients que necessitem per a fer aquest arròs, vale? Per l'arròs, començaríem per... Aquí tenim sèpia tallada ben petiteta i calamar, val? Unes verduretes, ceba, all, una mica de pebrot, així dels dos colors, i salsa de tomata que pot ser casolana, val? Necessitem també una miqueta d'all i julivert i després, com no podria ser d'altra manera, un bon arròs, val? Un arròs de qualitat. Això és un arròs bomba, vale? I per acabar, diguéssim, els elements així ornamentals d'aquesta paella seran aquestes gambes que tinc aquí i aquestes galeres, vale? Més coses. Hem preparat també una mica, perquè veieu com fem, un fumet. Un fumet no és res més que un brou fet a base de peix, val? Aquí tenim unes verduretes, puerro, ceba, alls, una mica de tomata, pastanaga, àpid i unes espines, uns caps de gamba, etc, etc, val? Tot això ho ficarem a rostir. Quan tinguem la verdureta rostida i afegirem el peix, i quan ja ho tinguem tot això una mica poixadet, aigua mineral. 15 minutets, 20 màxim, val? El caldo de peix no necessita una gran ebullició, vale? Poquet temps, que és de la manera que ens quedarà més bo. Molt bé, mireu, aquestes verduretes estan poixades, el peixet també està poixat. Hi hem posat una miqueta de sal, val? Ara, un puntet de pebre vermell, perquè doni una mica de sabor i també color, i fiquem ja directament l'aigua mineral, vale? Remenem aquí una mica el pebre, amb cuidado, que no se'ns torri massa, i afegim aproximadament 2 litres d'aigua mineral, que és el que necessitarem després per treure aproximadament 1,5 litres de fumet, vale? Bé, ara això ho deixarem, ja us ho he dit, 10-15 minutets. Només que aixequi el bull, pràcticament ja apagaríem el foc. Molt bé, ara sí, vale? Ara ja anem a començar la recepta oficial, diguéssim, d'aquesta paella confinada festiva, vale? del dia de maig. Mireu, veniu cap aquí. Tenim una paella... Mireu, aquí... Aprofito per dir-vos, val? Aquí tenim una paellera. Aquí serà on realment farem l'arròs. A mi m'agrada fer el sofregit a banda perquè així no hi ha cap risc de que després se pugui enganxar a la paella, etc. Vale? Per tant, amb una paella comencem a fer el mateix sofregit que faríem allà, val? Unes gotes d'oli i ara, en primer lloc, hi fiquem la sèpia i el calamar. Val? Ho hem tallat així tot ben petitet, ben petitet. Sèpia, el calamar, vale? I a partir d'aquí, això ara ha d'anar cuient aproximadament uns 18-20 minuts, vale? Aixequem així una mica la temperatura, val? I que vagi fregint. I poca cosa més, vale? De moment que vagi fent així xina-xana. Molt bé, mireu, tenim ja la sèpia i el calamar estan mig cuits, encara els hi queda una miqueta, vale? He agafat aquest coloret marronet, perquè a mi m'agrada molt, per exemple, del calamar, no treure-hi la pell, vale? Així li dona aquest coloret més fosquet, que m'encanta, però és que a més és molt bo, vale? Ara hi fiquem totes aquestes verdures, val? Les ficarem així per separat. Comencem per la ceba i els grans d'all. Molt bé, doncs això, amigues i amics, ja ho comencem a tindre, vale? Tirem l'últim ingredient de tot aquest sofregit, que és la salsa de tomata, i aquí ha caigut, us volia ensenyar, vale, una fulla de llorer. En fi, això és un toc personal, no és obligatori, però a mi el gustet aquest de llorer que li queda, així en poqueta quantitat, m'agrada bastant, vale? Ara, deixarem
que tot vagi, que tot plegat vagi aquí, aquesta marca, aquest sofregit val tan melós que vagi sofregint dos minutets més i apagaríem el foc, vale? I mentrestant us vull ensenyar que aquí al costat, val, on teníem aquell brou, val, una vegada fet el primer bull, hem apagat el foc i és això que tenim aquí, vale? L'hem colat ja, partint de la punt, perquè tot seguit ja començarem a fer l'arròs, vale? Molt bé, ara aquí ja realment tenim els últims elements que necessitem per fer la paella, vale? Per fer l'arròs. El sofregit aquest que hem estat treballant, l'arròs, unes almejas, unes cloïsses i uns musclos, i aquí tenim les galeres i les gambes, val? Que el que fem, tornem a vindre cap aquí dintre, i ara sí ja fem servir aquesta paellera i amb unes gotes d'oli d'oliva, val? No gaire perquè el sofregit ja en porta bastant, el que fem és marcar-les una mica. Marcar què vol dir? Marcar vol dir que les deixarem caure aquí, esperem que aquest foc estigui una mica més calent, val? Les deixarem aquí, res, dos segons per cada costat i ho retirarem, vale? Bé, salem just, res, havíem dit dos minutets, un minutet per cada costat. Aprofitem per tirar ara una mica d'all i julivert, així pel damunt, res, un perfumet, res. Bé, ara li donem així el tom, una altra vegada, i ja les retirarem per tirar ja definitivament el sofregit de peix i començarem a tirar ja també l'arròs, vale? Molt bé, ara ja tenim això en marxa, anem a tirar ja el brou. Mireu, un detall important, val? Aquest brou calent sempre, quan fem un arròs, el més important és tindre el fumet aquest calent. Sí? Foc molt suau ja, el tenim colat, i així d'aquesta manera, si en necessitem, doncs anem estirant-lo, però l'important és que no mostallarà la cocció perquè estarà calent. Vale? Vinga, i fiquem aproximadament per a 4 persones un litro, entre un litro i un litro i mig de fumet. Vinga, tenim ja el brou en marxa, el fumet aquest en marxa, tirem l'arròs, vale? Temps de cocció de l'arròs, màxim, us aconsello 12 minuts, no tingueu més temps, val més una cocció curta i que després el repòs sigui, si voleu, més llarg, val? I per fer un arròs, en fi, allò perquè quedi bé i que no se'ns passi tot això, doncs que quedi sec, vale? Que no quedi massa caldoset, perquè si no, com més caldoset, doncs més possibilitats hi ha de que se us passi, vale? Molt bé, retirem la fulla de llorer, vale? Ara ja ha donat tot el seu sabor. Mireu, amb aquest arrosset li queden, res, 2-3 minutets encara de cocció, vale? I és el moment de començar a tirar el marisc, perquè us recordo que només estava semicuit, val? Que no l'havíem cuit del tot. Per tant, ara, amb aquests 2 o 3 minuts, s'acabarà de coure. Vale? Més coses. L'arròs el remenem així, patxim-patxam, vale? ni massa sovint, ni mos anem d'oblidar, ni molt menys. Per tant, el que mos toca fer, per exemple, és anar vigilant, val? I de quan en quan fer algun moviment així, però directament, que tot l'arròs se vagi movent. Vale? I, per altra banda, potser hi ha algú que pensa, potser algú sofregeix l'arròs abans de tirar-hi el caldo, etc. També es pot fer, vale? Cadascú que ho faci de la manera que tingui més la costum, diguéssim, de fer-ho, vale? A nosaltres ens agrada més fer-ho així, val? Tirem primer el caldo, quan comença a bullir afegim l'arròs i ja està. Doncs vinga, ara sí que ja tancaríem el foc, val? La deixem reposar aquests 2 o 3 minuts que us he dit i acabem de col·locar el que serien, doncs, els musclos, les cloïsses, etc. Mireu, important, a nosaltres ens agrada bulliu sempre a banda, així d'aquesta manera evitem que no hi haguin riscos de que portin terra, que hi hagi alguna impuresa, etc, etc. Però les mantenim, les guardem amb el seu propi caldo, val? I així d'aquesta manera no ressequen ni res. I ara, res, és qüestió d'anar decorant això, fins que, en fi, tinguem tots els musclos i totes les cloïsses ficades per aquí al mig, vale? Molt bé, doncs, en fi, repte realitzat, val? Aquí teniu la paella, una paella que en condicions normals estaríem segurament
tots junts i poder-la disfrutar. I d'alguna manera, doncs, i que sigui confinadets a casa, vale, també espero que la pugueu disfrutar, evidentment no aquesta, sinó la vostra. En fi, i rei, desitjant-vos doncs, que acabeu de passar un bon dia 1 de maig. Vale? I pel que fa a nosaltres, ja ho sabeu, com diem cada dia, gràcies per seguir-nos, gràcies per enviar-nos moltes fotos de les elaboracions que feu, i ja ho sabeu, vale? Com diem sempre, queda't a casa i tot anirà bé.